Vols renovar un document en préstec? Cancel·lar una reserva? Confirmar l'hora de la sala de treball que tens reservada? O bé consultar el teu historial de préstecs? Per això, el cercador posa a la teva disposició l'espai personal al meu compte. Per accedir al meu compte necessites NIU i paraula de pas. Des d'aquest espai personal podràs consultar el teu historial de préstecs. Renovar tot allò que està a punt d'expirar. Consultar les teves sol·licituds de reserva. O bé, cancel·lar-les. Assabentar-te dels avisos que reps des de la biblioteca. Gestionar les teves dades personals. O bé, consultar els teus títols preferits i el teu historial de cerques. I fins aquí, el meu compte.